Para. Papa, papa, digue'm, nen, qui són aquests cotxes tan grans que venen aquí? Escolti. Surt de l'oficina amb l'ordinador, posa el Messenger, no hi ha connexió. Truca la dona, li agafa la migranya, prepara la canalla que marxem a la muntanya. Uou, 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 es posen les xiruques que són del Decathlon. No serveixen per gaire, però molen mogollon. Agafen el terreno que no poden pagar. Fan tot, fan una patxoca i ja poden marxar. Uou, uou, muntanya que vins ho passarem, quina tranquil·litat, com descansarem. Ja som a la casa de turisme rural. Ai, quina desgràcia, no hi ha digital. Que bonic és la muntanya que vins ho passarem, quina tranquil·litat, com descansarem. Ja som a la casa de turisme rural. Ai, quina desgràcia, no hi ha digital. I demà? Ens ja vam a les 10, demà una excursioneta i vostè hi és per tot Déu. Ara anem al llit, aquí dormiré bé, ni cotxes ni ambulàncies, ni gent podem marrer. Oh, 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 oh. Demà de bon matí podré respirar, no hi ha clavegueres ni fons per empassar. Però que no saben tota aquesta gent és que la muntanya guarda gran secret. Tenim gallines, tenim els porcs, tenim campanes i els escallots i els nostres galls de bon matí a tot desperten fent quiriquí. Tenim gallines, tenim els porcs, tenim campanes i els escallots i els nostres galls de bon matí a tot desperten fent quiriquí. El que hem d'aprendre els de ciutat és que muntanya estem cansats. El que hem d'aprendre els de ciutat és que muntanya ja estem cansats. Si no vols pols, no vagis a l'era.